pizza que fa aquí dalt. Bueno, ja em coneixeu, jo sóc el Blai, el becari del celler de Falset. He vingut aquí a tapar aquestes damajuanes un moment perquè estan fent aquí proves. Això és el ranci, és un licor que fem al celler, que les vistes són espectaculars i fem una visita que es diu Sol i Serena. La cata la maridem amb productes de la zona, quilòmetre zero, embotits, formatges que fan aquí al poble, en establiments del poble. I bueno, si voleu venir a fer aquesta activitat, que us la recomano molt, ens podeu contactar a través del mail visita@etim.cat i si no, per consultar més informació teniu la web etim, però bueno, ja ho trobareu, que no és difícil. Doncs res, jo us deixo que he d'anar posant aquests taps que m'ho han demanat, vale? Que vagi bé. Vinga!